Durant el 2015, municipis com Ascó o Móra d'Ebre van acollir una jornada d'onomàstica a la Ribera d'Ebre. Ara, un llibre que publica el Centre d'Estudis de la Comarca, dins de la col·lecció d'Aliner, recull 23 articles signats per diferents especialistes adscrits a la Societat d'Onomàstica. És la publicació de les actes d'una jornada d'onomàstica que es va fer aquí ara fa justament un any, aquí a Móra d'Ebre, i van continuar l'endemà al matí a Ascó. Totes aquelles comunicacions i ponències estan publicades aquí. El principal objectiu d'aquest treball és la recollida de noms propis amb la finalitat d'inventariar-los i poder-los preservar i mantindre amb dignitat. Casos d'exemple serien l'Alberge de Sant Llorenç, la Massana de Sant Joan o la Pera de Sant Jaume, que han desaparegut dels camps per raons agronòmiques, substituïdes per noves varietats que compleixen amb els estàndards actuals de qualitat.